Benvinguts una setmana més al Fem Castells, l'espai de BTV, que analitza en profunditat l'actualitat de les sis colles barcelonines. Aprofitem l'edició d'avui per fer un resum de les dues jornades castelleres de la Mercè, marcades d'una banda per les grans construccions i de l'altra també per la reivindicació. Diumenge, les colles barcelonines van estrenar el format a l'antiga, coincidint amb el Dia Gran de la Mercè. Una hora i 50 minuts de castells que ens va deixar fins a 5 construccions de nou. Les colles locals van oferir una de les millors diades de la Mercè, en què van poder viure fins a 5 castells de nou descarregats. La jornada estrenava format a l'antiga, és a dir, una limitació de 2 hores i mitja sense ordre preestablert d'actuació, que va fer que la diada guanyés en agilitat i espectacularitat. Els castellers de Barcelona, que havien actuat en la jornada de dissabte, van signar una Mercè rodona, amb la tercera tripleta màgica de la temporada, un rècord absolut per a la colla de la camisa vermella. Els de Meri Manyaner van plantejar castells molt solvents, amb canalla lleugera, que va anar per feina. Després d'algunes decepcions, per fi van signar la Mercè somiada. Estem molt contents de la feina feta perquè al final es reflexa la feina que hem fet a l'assaig. Hem fet 4 castells de nou en 2 dies, venint a més de l'assaig del divendres, que va ser molt potent també, la gent estava ja cansadíssima, però tothom ha ajudat fins al final i a més ja no és només haver-ne fet 4, sinó la manera com els hem fet, no? Sense patir, treballant del just. Bueno, crec que és la constatació que estem preparats ja per fer un pas més. La millor actuació de diumenge la van compartir amb els castellers de Sants. Amb la seriositat habitual, els borinots van tornar a dur a plaça els 2 bàsics de 9 i els 5 de 8 després de la pausa de vacances. Els de Pere Camprovín van descarregar castells molt assentats i sense ensurts remarcables. Segona tripleta màgica de la temporada a la butxaca i mirada posada ja en la gamma extra. Un cop ja hem tornat a fer castells de nou després de vacances, i ja els vam fer abans de vacances també. Ara el nostre següent objectiu és la nostra diada, poder fer un passet més. Ara és quan la temporada dels castells de Sants es posa més intensa i per tant tenim en ment un 2 de 9 que l'hem d'apretar molt per poder portar-lo a la nostra diada. I encara no podem fer el pilar 6, l'estem assajant també molt intensament. Esperem també poder-lo treure ben aviat. Per la seva banda, els castellers de la Vila de Gràcia van sortir de plaça amb la millor actuació de la temporada. Tot i estar lluny del seu millor nivell, d'ara fa 3 temporades, els de la Vila van descarregar Sant Jaume el primer castell de nou de la temporada. Va ser el 4 de 9 amb folre, la darrera de les construccions plantejades a Sant Jaume. Els blaus havien obert plaça amb una torre de 8 amb folre de postal i van ajuntar-la amb el 7 de 8. Molt i molt contents. Mireu la gent darrere, estan eufòrics, estan... Sobretot estan contents, però estan satisfets. Estan realitzats perquè, hòstia, quan les coses costen... És un plaer venir aquí, que et surtin i quan tot costa es valora molt més. I la colla està contenta i es sent realitzada i personalment jo també. I és un moment important de la temporada i estem molt contents, la veritat. La colla jove de Barcelona va anar a màxims a la Mercè, però van sopegar amb el 4 de 8. Descarregat per primer cop una setmana abans al Poble Nou, el de la Mercè va pujar bé, però va començar a patir un cop coronat. A la baixada, amb la canalla encara al tronc, el 4 es va trencar entre quarts i quins. Una caiguda dura que va obligar a aturar l'actuació i que va condicionar la resta dels castells dels Grana que van sortir de plaça amb el 5 de 7 i el 4 de 7 amb l'agulla. Som una colla que no estem acostumats a caure. Hem caigut, segon cop aquest any, el primer cop aquí a plaça Sant Jaume. I bé, la feina, crec que la feina que hem fet als entrenos no seria reflectida avui, segurament nervis o ara no ho sabem, ja mirarem els vídeos i a veure què ha passat. La caiguda del 4 de 8 la setmana passada al Poble Nou va passar factura als castellers de la Sagrada Família que el van descartar per la Mercè. Això no els va privar d'una bona combinació de castells, començant amb el seu castell insígnia, el 3 de 7 aixecat per sota que va arrencar els aplaudiments a la plaça de Sant Jaume. Els del Poblet el van acompanyar del 5 de 7 i el 7 de 7. Eren 4 de 8, que és maquíssim, i vam anar a Poble Nou, però bueno, són coses que passen, va caure. Aquesta setmana ho hem intentat, vull dir, per intenció no hi ha hagut. Hem preferit posar seny, que és un dels valors dels castellers, i queda molta temporada i esperem veure a l'octubre, a novembre, més 4 de 8 safa. La darrera de les colles a plaça, els castellers del Poble Sec van repetir la millor actuació de la temporada, la de la seva festa major. Els pobles sequins van portar els seus millors castells a plaça, el 5 de 7 i els 2 castells amb l'agulla. 3 de 7 amb l'agulla, 4 de 7 amb l'agulla i 5 de 7, amb la idea de no només el què, sinó com, i seguir creixent. I aquests castells ens ajuden molt per seguir creixent i tirar endavant. Hem començat aquest segon tram molt forts, la gent té moltes ganes, i això ens dona molts ànims per poder fer aquestes grans pinyes, i segurament, si no aquest any, l'any que ve, la tècnica que sigui, que tingui uns castells preparats per portar a plaça, de 8 i de... I ben solvents. La sort no els va acompanyar a la recta final de la diada amb caigudes a un pilar de comiat i al pilar al balcó.
Una diada castellera que va estar marcada en tot moment per la reivindicació. Els castellers de la Sagrada Família van entrar a plaça amb cartells que denunciaven la detenció de Pep Masoliver, casteller de la colla. Les sis colles van fer pilars simultanis per demanar el vot i tots els grallers van interpretar l'himne nacional de Catalunya. I a mitja actuació, centenars de paperetes de vot van sobrevolar la plaça de Sant Jaume mentre una estelada presidia una de les façanes de la plaça. Això va ser diumenge, però dissabte va ser el dia de la Diada Castellera de Colles Convidades, que enguany ha canviat el seu nom per la Diada Castellera Històrica de la Mercè. Tripleta màgica dels barcelonins i gran actuació de minyons i verds en una diada on tampoc no hi va faltar la reivindicació. La primera de les dues cites castelleres de la Mercè va ser dissabte al migdia, una jornada complicada per a les colles foranes a l'hora d'afrontar els seus màxims castells. Tot i això, el nombrós públic que hi havia a la plaça de Sant Jaume van poder gaudir d'una molt bona diada amb castells de gamma extra que van posar els minyons de Terrassa i els castellers de Vilafranca. La presència dels vilafranquins, després de dos anys d'absència, va aixecar força d'expectació. A la primera ronda, els verds van descarregar l'onzena torre de nou amb folre i manilles de la temporada, un rècord absolut en el món casteller. A la segona ronda, els verds van atacar el plat fort de la jornada, el 4 de nou sense folrar. El castell va pujar bé, però a l'entrada de la canalla es va donar ordre de desmuntar-lo. Els de Cal Figuerot van aconseguir-ho i ja no hi van tornar. I per molt que sigui un castell sense folre ni manilles, és un castell que necessites molta gent per la pinya. L'hem tirat amunt, però hem vist també que no hi havia prou la consistència que necessitem d'una pinya més gran i doncs ja hem decidit que, vist això, que queda per un altre dia. Els verds van acabar descarregant els dos bàsics de nou i el pilar de set amb folre final. Per la seva banda, els minyons de Terrassa complien els 30 anys de presència ininterrompuda a la Diada de la Mercè. Els Malva van descarregar la tripleta de castells de nou amb la torre de nou amb folre i manilles com a castell més destacat. I el repte de portar castells de gamma extra ens feia molta il·lusió, no? Perquè la Mercè sempre hem vingut a donar el màxim, però bueno, era una pedra en contra, no? Venia un dissabte, però content perquè la colla ha respost. Aquest 2 de 9 té molts canvis respecte a l'any passat, és un 2 de 9 de molt de futur, i clar, quan apostes pel futur i les coses surten, pues és un èxit, és una alegria molt gran, no? Els Malva van tancar la seva actuació carregant el pilar de vuit amb folre i manilles. Per la seva banda, els castellers de Barcelona van viure una jornada rodona i imprescindible per seguir creixent. Els vermells van mobilitzar un gran nombre de castellers i van aconseguir descarregar la tripleta màgica, el primer cop que la descarregaven completa a una Mercè. Castells solvents, ben treballats i que no van patir angúnies. És l'actuació que crec que tota la colla porta molts anys esperant, no? Amb els dos castells de nou i el 5 de 8 parats, ben fets, amb tranquil·litat. I realment, si en algun moment volem créixer una mica més i volem fer un pas endavant, havíem de passar per aquesta actuació i fer-la d'aquesta manera. Els clams pel referèndum s'hi va sumar un missatge de condol. Els castellers de Barcelona van dedicar un pilar de dol a l'Oriolet Martín, casteller de la colla desaparegut la setmana de la Mercè als 30 anys. Temps ara de concurs. La setmana passada us preguntàvem quants 4s de 8 havien descarregat en conjunt les colles barcelonines. Entre Barcelona, Sants, Vila de Gràcia, Sagrada Família i Colla Jove de Barcelona, aquesta temporada s'han descarregat ni més ni menys que 44 4s de 8. El guanyador d'aquesta setmana ha estat l'Albert Salelles, que s'endú un joc de construccions de la marca Sims Barcelona, un producte oficial de la marca Castells. Repassem ara les actuacions de les colles barcelonines de cara al proper cap de setmana. L'activitat castellera torna després del parèntesi de l'1 d'octubre. Dissabte, a 6:15 de la tarda, a Manresa, hi actuen els castellers de Vila de Gràcia a la diada amb motiu de la Fira Mediterrània. Els blaus compartiran plaça amb tirallongues, moixiganguers i castellers de Berga. L'endemà, diumenge, hi ha dues actuacions a Barcelona. La primera, a la Festa Major de les Corts, on els castellers de Barcelona i els de la Vila de Gràcia compartiran diada amb els ceballuts. La diada començarà a les 12 del migdia a la plaça Comas. L'altra actuació és a la Festa Major del Congrés, en què participaran els castellers de la Sagrada Família i la Colla Castellera Jove de Barcelona. La diada, que es farà a la plaça del Congrés Eucarístic, comptarà també amb la presència dels castellers de Sant Adrià. Per tancar el cap de setmana, els castellers de Sants actuen diumenge a l'Arbós, a la Diada dels Minyons. El cartell el completen les Joves de Valls, la Jove de Tarragona, la Jove de Sitges i els Bordegassos de Vilanova.
I això és tot per aquesta setmana. L'actualitat castellera tornarà dijous a les 8 del vespre a BTV Ràdio amb la tertúlia conduïda per l'Efren Garcia i transmesa a través de Facebook Live. L'espai televisiu torna dilluns que ve a 6:45 de la tarda i en repetició el dimarts a les 10:10 del matí. A internet i les xarxes sempre que ho vulgueu. Ens veiem a les places.